Gràcies, Laia. Bona tarda a tothom. Bon vespre ja, que gairebé. Com que soc l'últim ja n'heu sentit uns quants, procuraré no enrotllar-me gaire i sobretot intentaré, tot i que és una de les coses que m'estem tocant a fer, intentaré no ser molt tècnic en les coses que m'agradaria compartir amb vosaltres. De fet, quasi tinc més ganes de poder debatre i comentar les coses que han dit la gent que parlat abans que no pas d'explicar-vos el meu rotllo particular. Així que ja aprofito que tinc el micro obert i ho faré una miqueta. I començo amb coses que no tenen massa a veure amb el que em toca fer a mi i ja ho aniré portant. M'ha fet molta gràcia aquest últim punt que ha fet la Montse sobre dues persones que segurament molts d'aquí coneixeu, el Busquets i el Francesc Mateu, i particularment sobre això que deia de no ens coneixíem amb la gent d'arrel, entre altres coses perquè són dues entitats que de porta a porta deuen tenir 250 o 300 metres, no gaire més. D'acord, treballant en temes que són relativament diferents, almenys en el que és la concepció clàssica de com hem classificat el sector, per dir-ho així, però em penso que no diré cap bajanada si dic que una de les coses que ha canviat a nivell de mentalitat, també en el sector, no només a nivell social, segurament és més evident en els darrers temps, és que moltes d'aquestes, diguéssim, lluites o àmbits d'activitat que cadascú podia fer en diferents especialitzacions estan molt més interconnectats del que ho estaven. I al final estem parlant d'una federació d'entitats que treballa en temes de pobresa al sud, per dir-ho d'alguna manera, i una altra entitat que treballa en temes de pobresa a la nostra societat. Home, que aquí hi ha una connexió íntima profunda, jo diria que és evident, i que un mea culpa, per dir-ho d'alguna manera, que podem entonar globalment en el sector, és que no haguem teixit més connexió entre aquests diferents àmbits, aquestes diferents parcel·les abans, i que no ens anem abans de la importància que tenia fer coses junts. Per tant, em sembla molt bé que ho estiguin fent i em sembla molt bé que ho facin a partir d'una cosa tan casual com un tuit. I això ja em va connectant amb les coses que us vull comentar. Abans el Jordi, a la taula anterior, ha dit una cosa que si alguns dels que esteu aquí us ha tocat barallar-vos històricament en temes d'aquests de gestió de la qualitat i procedimentari, no sé què i tal, igual heu estat a punt de tallar-vos les venes, quan deia allò de hem d'agafar els perfils dels llocs de treball i cremar-los, pràcticament, perquè aquesta mena de compartimentació que hem après a fer, doncs cada cop té menys sentit. Dius, fa 4 dies que vaig fer la ISO i que em va tocar definir tots aquests precisament llocs perquè és el que em deien que si no em donarien la certificació, si no tenia això ben estipulat, i resulta que ara ja ens ho hem de carregar i hem de tornar a canviar. Jo crec que això a vegades també provoca un cert vertigen a les entitats, i sobretot en entitats que estem en un moment a vegades una mica tens, complicat, per totes aquestes qüestions econòmiques que ens persegueixen, etcètera. I a vegades sembla que si vas a jornades com aquesta d'avui i surts d'aquí, pots sortir de dues maneres, o amb barreja de sentiments, però no han de dir, ostres, sí, he sentit algunes coses que m'han motivat a plantejar-me nous reptes, i l'altre és, si per cada nou repte que m'he plantejat en els últims 10 anys m'haguessin donat €1, no tindria els problemes que tinc, perquè aquesta gent que pugen aquí dalt i diuen coses, ostres, és fantàstic, però els que estem batallant en el dia a dia, les coses costen més. Llavors jo crec que al final, ja ho hem dit, ells després ho han dit bé, jo crec que això és important, que el canvi és lent, i que per tant les coses s'han de fer mica en mica i que d'entrada el que s'ha de tenir són ganes de començar. Ara, jo també diria que aquesta dinàmica de canvi que a vegades ens pot semblar una mica, diguéssim, vertiginosa, ara sí que m'agafo a l'altra part d'això, en principi vosaltres ja ho teniu, home, si algú està en aquest món per canviar les coses som nosaltres. Llavors, si nosaltres que en teoria fem discurs de canvi social, cadascú amb la seva especialitat, no podem fer discurs de canvi intern propi, d'alguna manera també hi hauríem fet contrasentit amb la nostra pròpia raó de ser. Per tant, està clar que el canviar sempre és un repte, però hauríem de poder entomar. Ha sortit molt també la idea aquesta de l'organització àgil. Llavors, a mi aquesta és una idea que m'agrada, que m'ajuda a explicar coses, però que penso que igual persones que esteu aquí i que no teniu tant contacte amb aquest tipus de conceptes en la vostra vida quotidiana, igual en algun moment tenim la sensació de pensar això vol dir que hem de fer les coses molt més de pressa i per tant fent-les més de pressa al final el que fem és perdre una part de la nostra qualitat, potser en la feina que fem, perquè un pot pensar, a veure, què vol dir això de ser àgil? Que m'arriba aquesta persona que jo he d'atendre i he de dir, com el metge, 3 minuts, vinga, va, fora, pum, i ja està, perquè m'han dit que he de ser àgil? No, jo crec que el concepte no va per aquí, però crec que pot estar bé intentar explicar-ho una mica més i vaig intentar fer-ho perquè un dels llocs on abans s'ha aplicat aquest concepte de l'agilitat en la manera de funcionar és precisament en el món de la indústria tecnològica.
que és una cosa que a mi em toca més a la vora i que jo crec que, si us explico un exemple relacionat amb això, molts ho entendreu molt de pressa. Segurament molts dels que esteu aquí en el moment de la vostra història, en la vostra entitat, heu intentat muntar o desenvolupar alguna aplicació informàtica, del tipus que sigui una base de dades de socis, una eina per gestionar els projectes, moltes coses d'aquestes, que en alguns casos heu fet, diguéssim, a través del que en diríem vestits a mida. Heu buscat una empresa que us ajudés a desenvolupar una eina en base a unes necessitats que vosaltres havíeu identificat. Segur que és una cosa que molts hi heu passat. I probablement també molts heu patit aquest procés, o sigui, no només hi heu passat, sinó que l'heu patit. Per què? Doncs perquè aquests temes acostumen a ser complexos, la tecnologia és un món complex, a vegades hi ha qui diu que no, qui us digui això menteix, la tecnologia és una cosa complexa. Jo que intento col·locar tecnologia tot el dia a totes les entitats del sector que puc i més, no per viure jo, sinó per intentar que les entitats facin millor les coses, però és una cosa que és complexa. Com ho feien històricament això de muntar aquestes aplicacions a casa nostra? Doncs buscàvem això, aquesta gent que ens ajudessin a fer-ho, empreses especialitzades, i llavors ens passàvem no sé quants mesos asseguts al voltant d'una taula intentant definir, parametritzar i analitzar i estudiar molt bé, no sé què, per acabar fent un patracol documental brutal que ens permetia, o els permetia, diguéssim, a ells començar a programar el que fos, i al cap de 2 anys aconseguíem tenir una eina que en teoria responia allò que havíem necessitat fer 2 anys. Però clar, què passava? Primera, que ni l'eina era exactament allò que deia el paper, perquè el paper sempre és més fàcil d'explicar coses i després construir-les a la realitat, i això és un fet intrínsecament propi de la tecnologia. I dos, que a més a més, clar, m'hi he passat 2 anys, o un, o és igual, el temps que sigui. I en aquell temps, ja no només ara, sinó això ja podem mirar anys enrere i també ho haguéssim vist, si ara les coses canvien de pressa, segurament això encara passa de forma més explícita, però ja ens havia passat de dir, ostres, és que ara que tinc finalment la intranet muntada, ara ja m'ha sortit el Facebook i la gent m'està convertint aquesta cosa a través del Facebook i l'intranet no la farà servir per res. Això segurament més d'un més de dos va muntar una intranet en el seu moment i mai li va donar capús. Quan va aparèixer tot el món de la internet que coneixem avui en dia, algunes empreses van començar a fer les coses una mica diferents i en comptes de treballar en aquesta filosofia clàssica de faig una aplicació, la distribueixo, la gent se la instal·la al seu ordinador i d'aquí 2 anys entrarà una segona versió on arreglaré tot allò que no va funcionar fa 2 anys i la tornaré a distribuir, la gent se la tornarà a instal·lar, doncs hem fet una cosa diferent, no? En els últims temps tenim una cosa que es diu navegadors d'internet, en lloc de tenir les aplicacions instal·lades a casa nostra, doncs en molts casos les aplicacions estan, això que en diem el núvol, no estan exactament què vol dir. Quan parlo d'aplicacions pot ser qualsevol cosa, pot ser el Facebook mateix, ningú s'instal·la el Facebook a casa seva, oi que no? Aneu a una web, us identifiqueu i entreu i feu servir el Facebook. Una de les primeres empreses que va fer això va ser Google, que tots coneixeu, amb una eina que segurament la majoria també feu servir, que es diu Gmail, que és el gestor de correu electrònic. Fins a aquell moment ja hi havia aplicacions que funcionaven a nivell de web per fer servir el correu electrònic i aquestes coses, però normalment aquestes aplicacions com funcionaven? Doncs una mica seguint aquest paradigma vell, que és el Hotmail i el de Yahoo i tots aquests que ja existien. Havien fet una primera aplicació i llavors un cop cada 2 o 3 anys et deien bueno, escolta, que ara hem incorporat una sèrie de coses. Llavors tu deies, oh, sí, ha canviat això, no? I tu trobaves allà, però com que ho anunciaven. Amb Gmail això ja no passa, o ja no passa ja fa molts anys, perquè Gmail ja té molt temps. Gmail, Google i moltes empreses treballen amb aquest formatatge que es diu. Però què vol dir això? I el Pau abans ho explicava quan deia tot el tema del prototipat i del no sé què i tal, que també pot ser un concepte que a vegades potser no entenem del tot com s'aplica això a la nostra feina quotidiana. Doncs, què fan aquesta gent? Doncs, escolta, jo he de fer una eina per gestionar correu electrònic. Les coses bàsiques tothom ja sap com funciona. Això ho tirem endavant. Ara, a partir d'aquí se m'acudeix que li podria fer no sé què. Doncs la setmana que ve, mentre la gent està fent servir l'eina, sense preguntar massa, ja els sortirà per allà al mig que hem fet no sé quina cosa. I la gent intuïtivament més o menys veurà que allà hi ha una cosa que no hi era i s'hi acostarà, ho tocarà, ho farà servir. Si no ho entenen per què serveix, ho preguntaran, nosaltres detectarem que la gent ho pregunta, ho dedico a explicar millor. Si la gent ho comença a fer servir, però nosaltres a més ens adonem que ho estan fent servir, perquè evidentment estem pel darrere i veiem la gent el que està fent, ja veurem que la gent això ho interpreta fàcilment, no cal que ens hi enrotllem massa més. Si hi ha una cosa que ningú la fa servir, vol dir que allò realment no serveix per res, traiem la del mig que fa nosa, i anem fent les coses de forma, diguéssim, molt més adaptativa al que la pròpia gent ens va manifestant amb l'ús que fa de l'eina. I no anem explicant que avui traiem la versió 1, d'aquí 2 anys traurem la versió 4 i d'aquí no sé quan traurem la versió 27. Sinó que anem molt més en el dia a dia. Això vol dir que l'eina és més dolenta que les que fèiem abans? Perquè la fem més de pressa o perquè no sé què? No, vol dir que traiem molta palla del camí, sobretot. I això sí que és una cosa que podem començar a entendre que podem fer fàcilment en els nostres projectes. Començar a treure palla del mig i començar a canviar aquesta mentalitat de, com que som superexperts en alguna cosa, això també abans ho deien tant el Pau com en Jordi, som superexperts en alguna cosa, necessitem
passar 2 anys planificant un projecte, després posar-lo en un document superbèstia, comença algú perquè ens pagui aquell projecte i acabar-lo implementant i nosaltres mateixos l'avaluarem d'aquí no sé quant de temps. I en aquell procés pràcticament és jo i pel mig potser passen els usuaris o passa el territori sobre el qual l'impactem o passa el que sigui, però és molt jo. L'agilitat vol dir treure molta d'aquesta palla i entendre, posant al centre a la gent que d'alguna manera ha d'interactuar amb això i que la gent ens ajudi a construir les coses amb aquesta visió més iterativa de dir, escolta, si t'estic proposant una intervenció sobre la teva situació que té a veure amb això, amb l'altre, i a tu això no et sembla bé, jo això no he d'esperar que passin 2 anys per poder-ho valorar, ho he de valorar, poder valorar abans i reformular-ho. Aquesta és una mica la dinàmica de la pel·lícula. I està aquí el que volia dir. Sobre els altres vaig al meu. Ja hem menjat la meitat del temps, suposo, no? Sí. Eren... Quan? 5 minuts. Sí, home, començant tot, això no pot ser. Bé, molt bé. Perfecte, cap problema. Així diré menys coses, d'aquestes que tenia aquí preparades. De totes aquestes coses que s'han parlat, del canvi, de la necessitat de fer grans modificacions en la manera de fer que tenim interna les entitats, han sortit moltes històries, aquest tema d'innovar, d'agilitzar els processos, de noves competències, i això al final dius, bueno, però això ensenyeu-me coses que responguin una mica en aquesta nova manera de fer, no? Hem vist cosetes, i us he posat aquí coses dos o tres exemples molt senzills, que a més ja els coneixem i ja n'hem parlat, a més dos han sortit en l'última transparència de la Montse, per tant no cal que m'hi recreï gaire, però jo hi focalitzo per la cosa que a mi m'interessa, que és la part, diguéssim, de com la tecnologia es converteix en un vector que permet que moltes d'aquestes coses siguin possibles. És a dir, que la PA convoqui a la gent a manifestar-se, per dir-ho d'alguna manera, o a fer activisme polític davant de la casa d'una família que està a punt de ser desnonada, home, en època pre-Twitter hauria sigut una cosa molt difícil de fer, perquè t'hauries hagut de començar a enviar SMS d'un a l'altre, jo t'envio un SMS a tu però tu no hi pots venir, o tu ara no reps aquest missatge, com l'envio, no sé què. En canvi, a Twitter hi ha algú que ho segueix, dels 25.000 que ho segueixen, n'hi ha 10 que en aquell moment poden córrer i anar allà i fer l'acció de pressió ciutadana. Doncs bé, aquí hi ha un element de tecnologia que permet aquesta mobilització de talent i de recursos i d'energies que podem necessitar en un determinat moment i no són energies que tenim guardades dintre de l'organització preparades per ei, enviem el comando activista. No, és la gent que ens ajuda a fer això. Tot el muntatge que va suposar fer la Via Catalana, doncs, evidentment, sense tota la tecnologia que es va fer servir, doncs també hauria sigut molt més complex de fer, no dic que no hauria sigut possible, però hauria sigut molt més complex de fer i segurament hagués requerit de moltes més hores i de molta més gent fent coses. I us poso aquí enmig un exemple que potser una mica alguns potser el coneixeu perquè ja fa temps que es va poder per primer cop, però que potser no és tan recent com els altres, que és una gran moguda que hi va haver a Estònia i que després s'ha pogut reproduir en alguns altres països per muntar, diguéssim, el que diuen jornades de neteja dels boscos o dels espais naturals en un país determinat, mobilitzant a moltíssima gent un dia determinat i aconseguint això, treure tota la porqueria que hi pugui haver en molts espais. Això a Estònia, quan ho vam fer la primera vegada, va ser una experiència brutal perquè és un país que té una gran massa forestal però al mateix temps estava molt descuidat històricament i vam aconseguir un impacte brutal i a més després allò que dèiem abans de comunicar-ho, si tota aquella feina que aquell dia van fer tots aquells voluntaris ho haguessin intentat fer els serveis públics de neteja, haguessin trigat uns quants milions d'anys, hagués costat uns quants milions de calés i segurament encara no haurien acabat i haurien hagut de tornar a començar. Llavors, allò no només va possibilitar una cosa que d'una altra manera hauria sigut molt més complicada, sinó que també va provocar un impacte de sensibilització molt gran sobre la gent sobre la necessitat de tenir allò d'una determinada manera i no seguir-ho fent malbé. Però tots aquests elements, al final, han comptat amb importants aportacions de tecnologia per fer-los possibles. En aquest cas concret, la neteja dels boscos, tant abans com després. Abans, per exemple, una de les coses que feia la gent era fotoidentificar i geolocalitzar amb els seus mòbils els punts on era realment sensible o necessari fer aquesta tasca de neteja de la rossa que hi volgués haver en el medi natural i després, des de l'organització, es pogués dir, escolta, mira, en aquest calculem que hi ha tanta porqueria a treure, necessitaríem que hi anés tanta gent. Després la gent s'apunta, s'ubiquen als llocs, etc. Per tant, hi ha molta tecnologia que ens ajuda a facilitar moltes d'aquestes coses que estem dient que tenen a veure amb organitzacions, diguéssim, que siguin àgils, que tinguin capacitat de reaccionar, que tinguin capacitat de mobilitzar la gent sense haver d'arrossegar grans estructures al darrere. Totes aquestes coses que estem veient tenen això, un substrat que té molt a veure amb això que en diem l'estigui, que té a veure amb el negociat, diguéssim, meu habitual. La me la salto perquè és la part que ha tocat més la Montse i us parlaré sobretot de la I,
i em saltaré també una mica la tela en el sentit que al final la tecnologia com a tal no deixa ser l'eina a través de la qual fem alguna cosa. Ara anem i vaig intentar posar valor en el que és la matèria primera sobre la qual treballem quan parlem d'aquestes coses, que és la informació, i com això ens pot demanar, que al final és el que connecta una mica amb la relació de la jornada d'avui, tenir unes noves competències que, parèntesi, per mi no són tant competències estrictament personals, i jo crec que abans també ja ha quedat implícit en els discursos anteriors, no són tan estrictament personals, com potser en el cas de la comunicació sí que ho són. Jo crec que sí que tothom comunica. En canvi, hi ha altres coses que potser no tothom les ha de poder fer, però l'organització les ha de poder fer com a conjunt. Com això es distribueix internament ja serà cosa de cada entitat. Si jo llegeixo aquesta frase, la gestió de la informació és un element clau en l'estratègia de qualsevol organització, suposo que tothom hi estarà d'acord. Ara, si us demano que m'expliqueu què vol dir, jo a vegades potser respondria això. Vale, sí, la frase molt, la contem ràpidament, però això de què estem parlant exactament, quan estem dient això? Estem parlant de com faig còpies de seguretat de les meves bases de dades per no perdre la informació si un dia cau un llamp i no sé què? Estem parlant de quina eina és millor per fer això, si aquesta o l'altra, no sé quantos, no. Quan fem una reflexió com aquesta, quan fem una afirmació com aquesta, no estem parlant ni d'eines, ni de processos, ni de coses d'aquest tipus, sinó que el que estem parlant és d'altres coses. És de fer-se preguntes com això, com podem convertir informació, que en tenim molta al nostre abast, i aquesta informació pot ser informació que generem nosaltres directament com a entitat, pot ser informació que està en el nostre context, pot ser informació que ha preparat o elaborat agents que pul·lulen al nostre voltant, o pot ser informació que ens donen la nostra base social, o els nostres usuaris, o la ciutadania en general. Com tota aquesta informació es converteix en alguna cosa més que en un conjunt de dades, amuntagades, es converteix en una cosa que és de valor per l'organització. Com fem servir aquesta mateixa informació processada per ajudar-nos a prendre decisions? Quan responem una pregunta d'aquest tipus és quan estem situant la gestió informativa en el si de l'estratègia organitzativa. No quan decidim quina màquina fem servir o quina tecnologia o sistema en aquesta xarxa social o aquella altra. O connectant una mica també amb les coses que comentava fa un moment, com tot aquest arsenal de recursos informatius, de dades que tenim al nostre abast, els fem servir també perquè de cara en fora la gent s'assumi al nostre cap. I això podria tenir coses com, que estan molt de moda ara, com tots els temes aquests de les infografies o del periodisme de dades o la visualització de dades, que al final vol dir tota aquella realitat que nosaltres en el nostre dia a dia treballem, manipulem i que som molt conscients de quan la intentem comunicar. Ui, que no diria per la mica. No m'ho dieu. Quan la intentem comunicar, què passa? Doncs que pot ser que ho fem en el nostre llenguatge tècnic de sempre i la gent no s'enteri de res, o pot ser que ho fem d'una manera que la gent li sigui propera. Doncs, aquí, tota aquesta reelaboració de la informació amb voluntat de transformar, que vol dir amb voluntat d'arribar a la gent i sensibilitzar, doncs segurament és important respondre. Llavors, molt ràpidament, situant el concepte d'informació, sense entrar en molt de detall, hi ha tota una sèrie d'elements al seu voltant que tenen rellevància i que jo crec que són coses en les quals hauríem d'anar fent un parell de reflexions. Entraré només en les més significatives perquè com que ja només m'hi deuen quedar un i mig de minuts, no m'hi vull enrotllar massa. Però sí que és veritat, primera, que tenim un risc d'ofec informatiu, jo crec que això ja tots ho sabem, aquesta famosa societat de la infoxicació, i que per tant, quan ens toca a nosaltres també treballar amb aquesta matèria primera que és tan abundant, hem de ser selectius, hem de saber quines coses a nosaltres ens poden ser rellevants de cara a tots aquests processos estratègics que dèiem abans, prendre decisions, transformar la societat, el que sigui. Quina informació necessitem per fer això i tot el que no sigui això, oblidem-nos, per dir-ho d'alguna manera, o ja ho anirem trobant amb el temps, però d'entrada centrem-nos en aquella part de la informació que realment per nosaltres serà important. També és rellevant pensar com aquesta informació la podem obtenir. En el passat, fa uns quants anys, segurament haguéssim pensat que la major part de la informació l'havíem d'obtenir per feina proactiva nostra de, jo què sé, he de preguntar als meus usuaris o he de fer servir la meva expertesa individual per fer estudis, no sé què, però avui en dia la quantitat d'arsenal comunicatiu d'estudis fets, i no només d'estudis des d'un punt de vista d'informació elaborada, sinó de fonts de dades obertes al públic que podem consultar d'administracions públiques, de fundacions, de no sé què, és enorme. Llavors, abans de dedicar segons quins temps a fer segons quins esforços, probablement podem veure si això pot venir d'altres bandes. I de fet, això contrasta també
en què podem generar grans dipòsits d'informació amb relativament poc esforç, convencent a la gent que ens ajudi a fer-ho. I això també tenim exemples molt. Un exemple fa un moment, que era aquest de com aconseguim que tota la gent d'un país mapegi on estan els abocadors incontrolats en zones naturals. Això no estava estudiat enlloc, ni estava recollit enlloc, ni es va pagar a ningú perquè ho fes, es va demanar la col·laboració de la ciutadania. Això és una cosa que podem fer amb relativa facilitat i que ens ajuda també a poder recollir informació. Altra no, altra l'haurem de generar nosaltres o l'haurem de demanar a la gent que està al nostre entorn. I tot això pren sentit, no pel simple fet, no pot tenir una mena de síndrome de Diògenes aplicat a la informació, en plan d'anem amuntant dades i anem fent créixer els discos durs on guardem coses que després no fem servir per res, sinó pensant sempre en clau que d'això en volem obtenir alguna cosa, que eren aquelles preguntes que deia abans. Com transformem la societat, com prenem decisions, com no sé què. I a partir de respondre aquelles preguntes és on sabem quins tipus d'informació necessitem i com aquesta informació l'haurem d'explotar per poder fer-la servir per aquests tipus d'actuacions. Hi ha una última pota, que és molt bé, la informació la podem haver explotat internament, en podem haver fet el que sigui, però també això ho hem d'aconseguir enviar cap enfora, responir una mica aquella tercera pregunta de la transformació social. Però jo crec que aquí la Montse ja ha estat prou explícita, no cal que m'hi allargui especialment. Però aquí sí que potser només posar l'èmfasi ja no només en com ha de comunicar i tal, sinó també en com ho fem, quins recursos fem servir. Parlàvem un moment tots aquests temes d'infografies, visualitzacions de dades, geolocalitzacions, etc., que són coses que ens van sonant segurament perquè les veiem per altres espais, però que moltes vegades no tenim clar si això per nosaltres com a entitat té algun servei o no la té. Aquí una mica apareixerà la part de les competències. Tenia aquí uns quants exemples que me'ls saltaré, només us en poso un perquè ja que ha sortit el tema de la gent sense llar, és un exemple que justament em va fer avinent en Ferran Busquets, que ara en parla la Montse, fa uns quants dies, que em va semblar molt interessant. I és que a Anglaterra hi ha una federació, una xarxa d'entitats que treballen amb persones sense llar, que han muntat un web que serveix per fer això que el Ferran va fer amb ella de forma, diguéssim, directa. De dir, escolta, aquella persona que està dormint al carrer, que es visa no sé on, dona més informació que potser la podrem atendre. Doncs això a Anglaterra ja ho han serialitzat. Han muntat un web que es diu StreetLink, que bàsicament, si tu com a ciutadà tens una preocupació perquè veus que hi ha una persona que està al carrer, que tal, i és allò que dius, ostres, jo tampoc sé com adreçar-m'hi, no sé què fer amb aquesta persona, no sé què, i dius, escolta, aquesta no és la teva feina. La teva feina és demostrar que tens aquesta sensibilitat i informar-nos els que treballem amb això que hi ha aquesta situació i que nosaltres hi podem treballar. Clar, com aquí passaria, hi ha entitats que treballen en un territori determinat, uns amb uns altres, no sé què tal, no s'ha muntat cadascú el seu xiringuito a internet per poder fer aquesta recopilació d'informació. Han muntat un web que serveix a qualsevol persona que vulgui donar informació sobre aquest tema en el conjunt d'Anglaterra i després quan ells reben la informació internament ja diuen això és Manchester, això se n'encarrega l'Arrels de Manchester, això és no sé què, se n'encarrega l'Arrels de Gloucester o de Londres o d'on sigui. És una manera també de competències de dinàmica col·laborativa, de treball en xarxa, d'aprofitar la tecnologia per poder, també amb menys recursos, poder arribar a fer coses que tenen més impacte. No m'enrotllo més amb els exemples perquè en podríem posar molts, me'n vaig, si després, si a cas en el cas del torn de preguntes té sentit, potser ja en recuperaré algun. Anem a la part específica de com tota aquesta història de molt bé, tot aquest fenomen de gestió d'informació que pot ser molt interessant, això com afecta el tema aquest de les competències i quin tipus d'expertesa o de què necessitem incorporar en les entitats. Jo connecto molt amb aquesta idea que també s'ha dit abans de no ens podem carregar la gent que teníem i agafar gent nova que d'això en sàpiga. Primera perquè molta gent que sàpiga d'aquestes coses tampoc no hi és. Per tant, jo crec que no és tant això com dir, escolta'm, a veure, el que sí que tenim és gent que coneix molt bé la seva feina i que per la seva acció diària o perquè està olorant en l'entorn i perquè passeja per internet i veu coses i perquè no sé què, veu que podria millorar la seva manera de fer o veu que podria tenir un valor afegit fer no sé què si disposés d'un determinat recurs, d'una determinada capacitat de recollir determinada informació, de poder convertir aquesta informació en alguna cosa que comunicativament pogués ser no sé què, etc. Això jo crec que té a veure bastant amb tota aquesta història de la intraemprenedoria que es comentava abans, de dir, pensar que el senyor director o la senyora directora general d'una entitat té la capacitat per saber en qualsevol dels punts de l'organització què és el que fa falta, és absurd, no és la feina que se li demana a aquesta persona i malament si hem de dependre d'això. La idea és al revés, és a dir, que realment els que estan en cadascun dels llocs de l'estructura vegi quines oportunitats de fer coses noves, en aquest cas vinculades amb tot aquest tema de com aprofitar tot aquest caudal d'informació que tenim al nostre abast
per fer millor la nostra feina, la nostra intervenció, tenir més impacte missional, més impacte comunicatiu, transformació social, etc. I que cada persona se senti, motivada a buscar idees d'aquest tipus i dos, a comunicar-les, a fer-les arribar on faci falta dins de l'organització perquè puguin ser implementades, que això a vegades també falla, de dir, no sí, hi ha gent a dintre que té ganes de fer coses, però no hi ha aquest ecosistema o aquest context de motivació que fa que la gent se senti legitimada a és que a mi el que em toca, el que em demanen que faci és omplir el formulari i atendre tanta gent. No em demanen que pensi, que innovi, no sé què. Jo diria que això és justament el que ens toca fer i això ens permet generar o ens permet aprofitar un gran flux d'oportunitats en tot aquest àmbit concret que jo estic comentant. Llavors, aquí una mica la pregunta típica sempre que tothom em farà és la de escolta, però vol dir que tots hem de ser superinformàtics, superestal, no sé què, aquestes coses que canvien tan de pressa i són tan complexes? Evidentment que no. Torno a aquesta idea de sou els que esteu en cada lloc de feina, els que sabeu què és el que necessiteu allà i què és el que podria segurament anar bé que fos possible fer. Llavors després ja buscarem l'expertesa a fora, o buscarem gent que ens sàpiga una mica que ens pugui començar a orientar, o buscarem el que sigui. Però la primera idea, difícilment passa algú pel carrer, entrarà al vostre despatx i dirà tu amb això que estàs fent t'aniria molt bé que fessis... Això és difícil que passi. Hem d'anar a buscar aquesta expertesa, no ens vindrà sola, però hem de tenir ganes de voler-la incorporar. Per tant, no cal que siguem superfriquis tecnològics d'aquests 160.000 que deia la Montse, sinó que el que hem de ser és gent que vulgui fer la seva acció, no només, aprofitant aquella passió que dèiem abans, no només des d'un punt de vista, entre cometes, de complir amb el protocol que tinc establert, sinó de fer que aquest protocol pugui ser transcendit i pugui anar més enllà. Res, acabo. Sí, acabo, mira, veus? Pam, fi. L'última coseta. I és que és un exemple molt tonto perquè crec que té molt a veure amb això de les competències. Jo tenia una persona que treballava amb mi fa temps, no fa tant temps, però fa temps, que li puc dir perquè no penseu que això era en la prehistòria, és fa relativament poc quan ja segurament molts del que vaig explicar ara ja ho fèieu i ho fèieu bé. Que quan havia de buscar alguna cosa a internet em deia, escolta, tu que saps fer anar bé això del Google, busca'm això. I no ho deia per mandra, realment, era perquè quan es posava davant del Google, per poder trobar determinada cosa, començava a posar paraules i coses allà que no sé què, i abans no aconseguia trobar allò que buscava, i ara alguns direu, però si és impossible, si és que el Google encara que siguis tonto t'ho diu, que estàs buscant, t'ho troba. Doncs realment, allò que potser jo trobava a la primera, a la segona o a la tercera iteració, a mi em costaven 7, 8 o 10 vegades poder arribar allà, que al final deia, no, escolta, doncs jo crec que aquest és un bon exemple de què vol dir tenir competències digitals, de gestió d'informació, el que sigui. És a dir, no saber-ho tot de memòria, sinó saber-ho trobar. En un món on quasi tot està a l'abast, tenir capacitat de saber-ho trobar. I això és el que marca la diferència entre poder fer o no fer això.